Anem a parlar una mica de ciència. Vinc a presentar-vos una proposta una mica ambiciosa. No us penseu que vaig a donar les solucions que la ciència espera, però vaig a mostrar la meva proposta. Per començar, farem una petita introducció sobre el VIH. Com tots suposo que sabeu, el VIH és un retrovirus que es caracteritza per la presència d'unes glicoproteïnes anomenades GP120, que el permeten unir i atacar limfòcits i macròfags, les principals cèl·lules del sistema immunitari. Ara bé, per completar aquesta unió, és necessària la presència d'uns correceptors cel·lulars, i aquests en són dos, el CCR5 i el CXCR4. Ara bé, per mitjà de teràpies gèniques, tals com la CRISPR-Cas9, podríem induir mutacions irreversibles per mitjà de la modificació de seqüències de nucleòtids que eliminarien aquestes proteïnes i, per tant, podríem assolir una possible solució contra el SIDA. Ho esteu entenent, oi? Sí? No? Potser vaig una mica ràpid. Bé, anem a introduir una mica com està format el VIH. Tal com el podem veure, doncs podem pensar que és un bombó, no? Sí, un bombó, però mortal. El VIH està format per una membrana que aïlla la informació genètica i el protegeix. Aquesta informació la trobem en una estructura que es diu ARN. Però el nucli de les nostres cèl·lules, nosaltres estem fets d'ADN. I per a produir aquest canvi és necessària la presència d'unes partícules anomenades retrotranscriptases. No us preocupeu si encara no heu entès alguna cosa. Anem a posar un exemple i ho entendreu de seguida. En aquest exemple anem a parlar d'un lladre, un pany i una clau. El lladre el compararem amb el VIH. Les estructures, les proteïnes que té el VIH en una clau. I aquestes molècules que la cèl·lula té a sobre, direm que és el pany. De manera natural, el lladre té la clau que coincideix amb el pany que hi ha a la casa i, per tant, entra sense cap problema. Ara bé, i si modifiquem aquest pany, la clau que té el lladre deixa de coincidir i, per tant, ha de buscar alguna alternativa per entrar o simplement abandonar l'intent. Naturalment existeixen panys que no coincideixen amb la clau que té el lladre i per tant no pot entrar. Nosaltres en biologia les anomenem mutacions i aquesta rep el nom de Delta 32, otorgant així una protecció efectiva contra el VIH en les persones que la tenen. I què penseu que podríem fer ara? Imitar el que ens proporciona la natura. La pregunta més adequada ara és: podem modificar aquests panys artificialment? Sí. Existeixen serrallers que el que fan és canviar la forma del pany de manera que la clau deixa de coincidir. I qui fa la funció de serraller en el nostre organisme? Doncs unes estructures de canvi genètic anomenades teràpies gèniques, que el que fan és que petits trossos del nostre ADN el canvien i aquestes molècules que tenien les cèl·lules a sobre les eliminen, de manera que el virus no ens pot infectar i estem protegits contra el SIDA. I us preguntareu, per què modifiquem el nostre organisme i no fem algun fàrmac o alguna vacuna que ataqui directament el virus? Sí, aquests fàrmacs s'han produït durant les últimes dècades, però els mecanismes de reparació del virus són tan pobres que indueixen a moltes mutacions i alguna d'aquestes partícules ha esdevingut resistent. I pap, el fàrmac ha deixat de funcionar. Per tant, podrien les teràpies gèniques ser una possible solució? Tinc clar que estudiaré biomedicina per saber qui verifique o desmentisca aquesta teoria.
De moment, jo, Eric Matamoros, tinc 15 anys i estic proposant una possible cura contra el SIDA. Moltes gràcies.